perquè nosaltres vam fer i vam tenir la capacitat de materialitzar des del poder institucional allò que els menorquins s'aspiraven. Sí, a tenir un camí de cavalls. Sí, a tenir una ordenació del territori modèlica. I això, que moltes altres bandes també hi era, des dels governs no es va aconseguir. I en canvi aquí sí.